Hola, molt bon dia, tot i que està una mica tapat i emboirat. Som a, que m'han dit que és més correcte dir som a que no pas estem a, Per tant, som a Castellfollit de la Roca, a la Garrotxa, i veieu aquestes vistes tan definitives i tan determinants del poble que tothom sap reconèixer, no? Perquè veiem la pedra basàltica, la cinglera aquesta que sustenta el poble a sobre. Pedra basàltica, volcànica? Ah, no ho sé. Diu la llegenda que les coses venen d'una altra banda. I es veu que fa molts i molts anys, a Madrid, quan Madrid era romà, perquè Madrid va ser romà, encara que no ho sapigueu, sí, hi va haver un emperadriu, que també hi havia emperadrius en lloc d'emperadors, que es va dir Ayunto. I es veu que aquest emperadriu era tan cruel, tan sapastre, tan pèrfida, que hi havia un drac que vivia a Madrid i que es va cremar de tal manera aguantant aquella dona que va marxar volant i pel camí, de cremat que anava, es va anar convertint en pedra fins a aterrar aquí definitivament. Per tant, això no és roca basàltica, és un drac cremadíssim per les polítiques de Madrid de la tal Ayunto. Ara bé, diu l'oracle que després d'aquesta Ayunto primera hi haurà tota una saga familiar i penseu que Ayunto es declina Ayunto, Ayuntae, Ayunta, Ayuso. Sí, que també arribarà al poder a Madrid. I jo no vull ni pensar quina mena de dracs sortiran volant per venir a aterrar aquí, a Catalunya, a Castellfollit de la Roca o Vilafranca, que nosaltres som de Vilafranca. En fi, prepareu els cascos, que això té tela,